Uns 25 nens i nenes de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i de Reus van participar aquest diumenge en l'última fase del campionat comarcal de bàdminton classificatori per al campionat provincial que es celebrarà a Falset. Aquest campionat va ser la darrera oportunitat per als nens i nenes del municipi de sumar punts per classificar-se per al territorial que celebrarà Falset, on s'enfrontaran els millors jugadors de bàdminton de la província de Tarragona. Tot i això, cal destacar que els nens i nenes del municipi estan liderant la competició en totes les categories. Per tant, la nostra representació en aquest esport, la veritat és que és molt alta, amb la dificultat de que quan ens enfrontarem segurament a les finals de Catalunya amb els nens i nenes de Barcelona, el nivell tècnic d'ells moltes vegades és superior perquè l'exigència competitiva que tenen allà és una mica més alta que la nostra i això fa que estiguem una mica per sota del nivell de la comarca de Barcelona. No? Tot i amb això, destacar que d'altres anys sempre hem aconseguit algun pòdium a nivell català. Els partits es disputaven al millor de 3 sets de 15 punts cadascun. Pel que fa a les categories, el comarcal inclou des dels prebenjamins, jugadors de 7 i 8 anys, fins als cadets de 15 i 16. Totes aquestes categories dividides en masculí i femení, de manera que es classifiquen els 3 primers de cada categoria. A falta d'actualitzar els resultats generals, el municipi hauria aconseguit classificar 32 jugadors per Falset. L'afició per aquest esport al municipi ja fa molts anys que existeix i actualment està totalment consolidada. El vam iniciar aquí al municipi quan pràcticament no se'n parlava i en aquella època la federació va fer una promoció on van vindre russos i et venien a fer uns tallers. I nosaltres, pel que sigui, ens vam posar en contacte amb la federació, van vindre ells i van fer aquests estatges amb els nens. Posteriorment, aquí al municipi, a prop d'aquí, vam tenir el seleccionador nacional suís, que viu aquí a Calafat, i les seves filles que han estat olímpiques. I això aprofitàvem els estius perquè ells ens fessin estatges i amb els nens. Això també va fer augmentar el nivell tècnic. El torneig provincial de Falset es celebrarà d'aquí 2 setmanes, concretament el diumenge 25 d'abril.